de Sarsenal, que entraven per aquí, o sortien quan construïen barcos, i el que veiem també és edificis de distintes èpoques. Això mos han dit que són dos magatzems de construcció de l'any 1500, on se feien els barcos, no? I aquesta part d'aquí és on se feien cervales, que antes hem entrat, era molt guapo, perquè té unes columnes fantàstiques. I, clar, l'impressionant d'avui és trobar precisament aquest lloc fantàstic en la Bienal, no? En totes les obres d'art, no? I després aquí el que tenim és la part final del procés de producció, que era on, diguéssim, s'acaben de muntar barcos. O, si s'havien espanyat o el que fos, doncs se reparaven aquí. I el que és interessant d'això és que, clar, això és un procés productiu, que era línia de producció, però que fan foc, fan les cotxes. I el que és impressionant és que aquests l'any 1500 ja ho feien. I després, d'altra banda, el que tenim és una zona que, segons m'han dit, era de l'any 1500.